Doncs, tal com han dit ja algunes persones de les que han parlat aquest matí, estem passant uns moments difícils a nivell col·lectiu i en aquestes circumstàncies no és fàcil continuar treballant quotidianament. Jo ahir, quan preparava aquesta petitíssima intervenció que faré ara com a cloenda, em van venir al cap uns versos d'una cançó popular que es diu, diuen, les ninetes ploren, ploren de tristor perquè el Serrallonga és a la presó. El Serrallonga era un bandoler del segle XVI i aquesta cançó va tornar a ser represa per Marina Rossell, que la va cantar en ocasió, substituint el Serrallonga pels juglars, en ocasió de, no sé, els més antics potser, o els més que els més antics, els més grans. Recordareu que els juglars van ser empresonats a l'any 77 per fer una obra de teatre que es deia La Torna i van ser processats inclús en un consell de guerra i això va desencadenar, no?, una gran campanya a favor de la llibertat d'expressió. Però, malgrat que les ninetes ploren, hem aconseguit arribar exitosament, diria jo, al final d'aquesta jornada. I ara ja només queda la cloenda que em correspon fer a mi. Molts dels que esteu aquí, alguns no, però molts, recordareu que jo he estat altres vegades en aquesta part de la taula com ara, però sempre he estat presentant algun producte de la gestió del coneixement d'altres anys anteriors dintre del col·lectiu d'assessorament. I en canvi aquest any és la primera vegada que intervinc com a cap del servei de mediació i assessorament tècnic, del que formeu part tots els que heu organitzat la jornada i molts dels que assistiu aquí i probablement els que no hi formeu part ens coneixeu perquè heu treballat amb nosaltres. Doncs com a cap de servei de l'ESMAT jo vull donar-vos les gràcies a tots els que heu fet possible aquesta jornada d'avui. En primer lloc a la comunitat de pràctica d'assessorament tècnic, a tots els entusiastes, a les moderadores, a les persones que han fet l'exposició primera, la Marta Montero, a les persones que han presentat i han contribuït a dinamitzar la jornada, a la Teo, que tinc aquí al davant, i a l'Àngels González. I de manera especial, potser avui no ha estat visible, no? L'han anomenat entre línies, però l'Anna Montes, que ha estat un pal de paller important dintre d'aquesta comunitat de pràctica. Jo em quedaria amb algunes idees que he anat agafant de les intervencions que s'han anat fent durant aquesta jornada i que volia compartir amb vosaltres. Respecte a la primera intervenció, a les reflexions sobre la valoració de l'informe que ha fet la Marta, jo ressaltaria l'esforç per part dels assessors de l'ESMAT d'adaptar-se a una realitat viva i canviant i l'èmfasi que hem posat en preservar la intimitat dels joves i de les seves famílies amb el tractament que fem de la informació. També el treball rigorós sobre el fons i la forma de la valoració per arribar a fer una diagnosi del cas adequada. Crec que són tres punts importants que podem continuar treballant quasi segur, però que m'han agradat molt perquè l'informe d'assessorament en el nostre servei és un dels elements centrals de la tasca d'assessorament. L'informe aporta a les instàncies judicials, a Fiscalia i als jutjats, doncs, tota la informació sobre els menors que permet fer realitat el principi d'individualització i adequació de les mesures per la resposta que la justícia dona amb els menors infractors. En segon lloc, de la conferència de l'Anna Mata, a qui agraeixo la seva capacitat pedagògica, probablement hi ha marxat, però crec que ha estat molt capaç de fer fàcil alguns aspectes que són difícils. M'ha agradat molt la insistència en que som tècnics qualificats que utilitzen tècniques qualificades per fer valoracions qualificades, no? Sobre persones. També m'ha agradat molt la idea de que tots els nostres informes i les valoracions són sobre persones i que tenen una gran repercussió, tal com ho diem, el que valorem amb la seva vida. Crec que ha estat molt bé la contextualització que ha fet sobre la complexitat i la importància de la tasca de fer informes, que això pot ser útil no només a nosaltres com a assessors, sinó a qualsevol persona que treballi dintre de l'àmbit de les ciències socials. I m'ha agradat molt també l'expressió quan ha parlat de mirar a càmera
lenta, no? La tasca que realitzem, perquè en el nostre context normalment pequem de, bueno, perquè treballem sota pressió i pequem de rapidesa, d'immediatesa, i crec que podríem adoptar-ho, mirar a càmera lenta, doncs fa veure coses que no veu si les coses van més ràpides, no? I de la conferència del Jordi Bernabéu sobre les noves tecnologies i l'impacte amb els adolescents que ens ha esperonat, no?, amb la seva exposició enèrgica i no precisament a càmera lenta, però crec que ens ha regalat una pluja molt estimulant d'informació sobre el pes i sobre les vivències que tenen les noves tecnologies sobre aquesta generació Z, no? Que jo ja em quedava una mica lluny, jo m'havia quedat amb la generació X, però m'ha agradat molt sentir-ho. Crec que també ens ha il·lustrat sobre la velocitat a la que canvien aquestes pràctiques i que ens ha ajudat a reconèixer quins són els problemes, com podem acompanyar aquests joves i amb aquests problemes i quines solucions podríem explorar. Jo crec, doncs, que ha estat una jornada rica, molt profitosa i que tothom pot haver tret algunes idees per aplicar en el seu àmbit de treball, no? Jo almenys me n'emporto moltes d'idees per poder continuar treballant dintre del nostre servei amb tots els temes que hem abordat. I per últim, abans de marxar a dinar i a començar el cap de setmana, voldria assenyalar que des del nostre servei, el Servei de Mediació i Assessorament Tècnic, sempre hem apostat per la gestió del coneixement i hem encoratjat a tots els tècnics per participar-hi, no?, com a entusiastes, deixant espai i temps per a fer-ho. I jo, que he participat en algunes altres edicions, crec que, bueno, pues ser entusiasta, l'experiència de ser entusiasta és molt positiva, perquè permet debatre, permet consensuar, permet descobrir perspectives noves amb els altres companys de feina. I participar en el programa Compartir, com és la gestió aquesta del coneixement, com deia l'altre dia, és aconseguir que els bons jugadors que hi ha amb tots els equips juguin junts i per tant facin un equip molt més potent que quan fan jugades individuals, no? Per tant, jo us animo a continuar per l'any vinent, els que heu estat entusiastes aquest any, i els que no heu estat aquest any o no heu estat mai, us encoratjo que proveu l'experiència i la valoreu després d'haver-la provada. Penso que els assessors, que avui és la 8a jornada del programa d'assessorament tècnic, podeu estar contents, perquè heu estat per la jornada d'avui, però no només per això, sinó perquè heu estat actius des de l'any 2007, ja fa 10 anys, amb alguna llacuna, com hem dit abans, però és molt temps. Només els tontos, els necis, llegia l'altre dia, que estan confiats i satisfets de la qualitat del seu treball. I està clar que aquest no és el cas dels assessors de l'ESMAT, no? Any rere any heu mostrat la vostra iniciativa, heu mostrat la vostra capacitat crítica i heu mostrat la vostra il·lusió per millorar la feina que fem. Ara ens queda el repte d'incorporar totes aquestes propostes i coneixement que heu generat, no?, en els protocols i en els programes del nostre servei, les d'aquest any, i també revisar les anteriors que encara no s'han institucionalitzat, perquè tot i que en realitat qualsevol treball que un fa genera, no?, una satisfacció, a vegades és misteriosa, però una satisfacció pel treball fet, crec que és de justícia que l'esforç realitzat per tots els grups d'entusiastes i de gestió del coneixement quedi incorporat i reflectit de manera oficial amb la nostra manera de fer. Dir-vos, doncs, només que públicament entomo aquest repte per la part que a mi em toca i espero que l'any que ve podem continuar treballant plegats amb altres gestions de coneixement, amb molts, a lo millor, dels temes que han sorgit precisament amb la jornada d'avui. Moltes gràcies i ens veiem el 2018.